L'exercici físic i una alimentació equilibrada han estat dos elements clau en la quarta edició de la Jornada d'Hàbits Saludables que s'ha fet aquest divendres a Can Palots, a Canovelles. Alumnes de segon d'ESO han participat en tallers com aquests, que tenen l'objectiu de fer veure als més joves de la importància d'introduir l'exercici en el seu dia a dia i d'alimentar-se correctament per tenir una vida saludable. Els 7 tallers tots són diferents, però tenen un vincle en comú, que és tenir una vida saludable a través d'eixos tan importants com els valors esportius, per fer millors persones, com el respecte, l'esforç, el treballar en equip, hàbits saludables en quant a alimentació, o sigui, petits consells per com s'han d'alimentar per evitar l'obesitat, que és una cosa que tenim avui en dia molt propera, i fer activitat física com a medi per aconseguir tenir una vida saludable. És el quart any que es fan aquestes jornades. De fet, aquesta edició els alumnes participants són els que ja ho van fer quan estudiaven a primària, un fet que permet veure a l'organització l'evolució que han tingut. Buscamos cambiar esos hábitos que tienen tan sedentarios por hábitos más actividad física, buscamos cambiar su manera de alimentarse, la alimentación, con un taller específico que hacen las doctoras del CAP, y luego hay otro taller que ya lo veréis, que es de fruta y demás. Y también nos gusta reforzar lo que son los valores. El bon temps també ha acompanyat a la jornada, fet que ha permès fer l'activitat física a l'exterior.